ja veurem el recorregut, perquè el futbol tot pot passar, no? Però... I lo de Barça Studios? Perquè la temporada passada es va explicar que invertia 100 milions d'euros en una part d'aquest negoci, en vas posar 10, n'havies de posar 20 més, vas demanar una pròrroga... No, jo no he demanat cap pròrroga perquè jo vaig, diguem-ne, jo he complert i vaig fer una nota perquè hi ha determinades coses que em molesten, jo he complert tot el que estava estipulat, jo no vaig demanar ajornar res i tal, que no sé d'on t'ha sortit, i que em sorprèn perquè vaig enviar una nota pública dient això no és cert, tal, i la roda continua tal. No, doncs és una mostra més, una de la força del club i no sé si de la intel·ligència del Jan o del seu equip de trobar un mecanisme que li pot permetre acabar cotitzant al Nasdaq a Nova York. És una bona idea? A mi em sembla una bona idea, que és, diguem-ne, que és complexa. Però tu has revenut, no?, la teva part? Una part, sí. Una part per fer també possible aquesta operació, perquè el que fa aquesta gent és... I pagaran aquesta gent o no? Això ja li has de preguntar al club, jo no d'allò. No, és que això dels 100 milions i dels 10 no ho acabo d'entendre. No, jo tenia un contracte i jo, encara el tinc, i d'aquest contracte, perquè a mi no m'agrada explicar les coses, perquè crec que tampoc s'han d'explicar, però jo d'aquest contracte l'he complert escrupolosament. Per tant, jo no he demanat ajornar pagament... Entenc que al teu contracte sortia que havies de pagar 10 milions d'euros, no sortia que n'haguessis de pagar 30 més. No, però és igual, jo no entro al... Mira que et revisarem el mail. Sí, al ventre dels contractes. El que vull dir és que jo no he demanat ajornar cap pagament, que he complert escrupolosament, que després he entrat en aquesta, diguem-ne, roda d'aquesta operació amb la que col·laboraré, perquè em semblaria pel club atòmic que el Barça pugui ser soci en una empresa i tenint la majoria en una empresa tecnològica que cotitza a la borsa de Nova York, pel que representa econòmicament en la situació que el club està i pel que representa la projecció mundial. I tant, vull dir que tant de bo se'n surtin i acabi com està previst tot, no? Perdó. No, només volia dir que la paraula ajornament i tot el que hi ha hagut surt del propi club, no surt d'algú que sap el contracte. Una altra cosa és que ell s'equivoqui i hagi fet una altra lectura, Jaume, però vull dir que les periodistes, les fonts que tenen... Segur que no surt del Jan Laporta. Bueno, del Jan no. Si algú em diu, no, és que el Jan o diguem el número 2, per entendre'ns, és a dir, amb la gent amb la que nosaltres vam negociar, diu això... El número 2 és Ferran Oliver? El número 2? El número 2 és Ferran Oliver. Diguem-ne, si això surt d'aquí, doncs llavors ja portaré la polèmica amb un altre d'allò, i tot l'altre... També es deia que eren 60 i bum, i de cop i volta van ser 120. I ningú va dir, ai, estava mal informat, no? Perquè mira que el del 60 va durar anys i panys. Però de la mateixa manera que des de Mediapro és fàcil discernir què ha dit o no ha dit a través d'un comunicat o el que sigui, a través del club, quan tu aixequeges informació és molt més complicat perquè de vegades intoxiquen, de vegades s'ho fan venir bé. Per tant, no és que la premsa hagi fet un relat equívoc, sinó que des del propi club, d'alguna manera, per justificar l'endarreriment o el que havia passat dels pagaments, doncs es va donar almenys la informació que tinc. Deixa'm acabar dient una cosa. Jo no dic mentides, primera perquè no va amb la meva manera de funcionar, però perquè així no t'equivoques mai. Jo tenia un amic que sempre era d'aquells que no, va, i jo deia, escolta, com te'n recordaràs d'aquí una setmana què vas dir, no? Llavors jo no tinc problemes d'aquest, perquè el que sí demano és que si trec un comunicat dient que no és certa que ja hagi demanat uns ajornaments i que tal i que qual, doncs només que es tingui en compte, perquè... Hi ha una cosa que ens podria ajudar, que és sentència Martínez Borrego, acció de responsabilitat, temes Cable, etc. En comptabilitat, 2 i 2 no són 4. Poden ser 5 o 3, en funció del que t'interessi. Sí, bueno, però aquí no hi ha un problema. No. Clar, jo interpreto que sí, però no sé, és la meva interpretació, És que, clar, es fa una palanca per poder inscriure futbolistes, que és una palanca de 200 milions d'euros, 100 que els posa socios i 100 que els posa, entre cometes, socios, i 100 que els posa Orfeus, que és l'empresa de Jaume Roures, també, entre cometes, 100 milions d'euros, en posen 10 cada un,
I la Bueno, Lliga reclama on són la resta. Perdona, aquesta palanca va permetre inscriure la temporada passada tal. Però en base a un suposat ingrés de 200 milions. Les segones palanques, no? Les que hem col·laborat perquè fossin tal, em permet inscriure els jugadors. No, sí, la idea és genial, el que passa és que és un artifici comptable, que és enginyeria financera. No hi ha tanta enginyeria financera, però l'objectiu del Jan i companyia era aquest, i ho han aconseguit. Llavors, com deia... I van demanar-te ajuda, i van demanar-te ajuda, ja que tu et portes bé amb Javier Tebas perquè es fes una negociació i una operació que, no? Els jugadors estan inscrits i ara els hi toca amb ells treure les castanyes del foc i no repetir coses com les I el projecte que tirarà endavant? Jo espero que sí. No, tampoc estic al dia, però espero que sí, perquè estava bastant treballat. Jaume Roures, per cert, notícia d'ara mateix.